Hola a tots i totes. Comencem el segon capítol de La Càpsula, un podcast de tecnologia en català. Abans de començar, m'agradaria dedicar unes paraules d'agraïment a tota l'audiència que ha escoltat el primer capítol de La Càpsula. La veritat és que he rebut molt bon feedback i puc dir que el resultat del primer capítol ha estat tot un èxit. Així que moltes gràcies als que ens heu donat suport i als col·laboradors que es van preparar unes fantàstiques seccions. Moltes gràcies. Voldria recordar que si ens veieu per YouTube us podeu subscriure al canal i estar al dia de totes les publicacions que hi fem. O si per altra banda ets dels que ens escoltes per Spotify, ens pots seguir al nostre perfil perquè no se t'escapi ni un capítol. A més, també ens podeu seguir a Instagram, TikTok i Twitter, i allà hi trobareu vídeos breus que resumeixen els temes tractats. I finalment, i acabo amb la turra de xarxes, ens hem fet Patreon. Pels que no us conegueu, Patreon és una eina de mecenatge per subscripció mensual. Fer La Càpsula no és gratis, i si us agrada el projecte que hem engegat i us agrada donar suport perquè continuï, podeu anar a l'enllaç que teniu aquí sota del vídeo de YouTube, a Spotify ja veuré com ho faig, i triar el model mensual de subscripció que us agradi. Cada model té uns privilegis en funció de la money que pagui cadascú. Lògic. Si voleu saber quins són aquests privilegis, feu un cop d'ull al link de la descripció. Dit això, com ja és habitual, pel capítol d'avui hem convidat a 3 col·laboradors que ens parlaran de temes relacionats amb la tecnologia. Voleu saber qui són? Som-hi! El primer convidat d'avui repeteix podcast. Recordeu l'eminència de programació que ens va explicar què era una cookie? Doncs avui també el tenim aquí. Benvingut, Roger. Moltes gràcies, Adrià. El segon convidat d'avui també repeteix podcast i és que parlem de la nostra estimada enciclopèdia tecnològica. Benvingut, Oriol. Ai, que bé, gràcies. I el tercer convidat d'avui s'estrena a La Càpsula. És conegut com el mestre dels servidors. No hi ha cap sistema operatiu que se li resisteixi. iOS, Linux o Windows són els seus 3 millors aliats i la pantalla blava de la mort de Windows és el seu escalfament. En les seves hores mortes exerceix de porter de discoteca dels servidors de virtualització, així que vigila si et poses gallito demanant una màquina virtual. El més probable és que et digui que no ets habitual i que per tu no li queda RAM disponible. Benvingut, Dani. Moltíssimes gràcies per aquesta magnífica presentació. És brutal. I he de dir que he patit la pantalla blava fa poc i és una cosa que no saps què fer amb la pantalla aquesta blava de la mort. Truca al Dani. No saps com gestionar-la. Reinicies i ja està. I reses perquè no torni a passar. Sí, ja saps, aquest és el pas que dirà tothom. Exacte. Tot es reinicia, és el primer que has de provar. Tot informàtic que sàpiga una miqueta com va el tema sempre et demanarà Reinicia. Sí. Els comandaments hi tenim en Ferran, el nostre realitzador de confiança. Hola, Ferran. Hola, què tal? L'heroi sense capa d'aquest podcast, Sí, l'heroi sense capa. I qui us parla és l'Adrià, un tio que en sap d'informàtica perquè sap buscar a Google. Fetes les presentacions, estimat oient, arrenquem el segon capítol de La Càpsula. Intro, música. Veus de locutor. Bé, benvinguts a La Càpsula, el podcast on explorem les últimes tendències i desenvolupaments en tecnologia. Cada setmana us portarem entrevistes amb experts en el camp, així com anàlisis i discussió sobre les notícies més importants de la indústria. Així que si sou uns apassionats de la tecnologia o simplement voleu mantenir-vos informats sobre les últimes novetats, no us perdeu La Càpsula. Outro, música. No m'he tornat boig, això no ho he escrit jo. Ho ha escrit el xat GPT. Quan li vaig fer la pregunta, podries escriure un guió de presentació d'un podcast de tecnologia en català que es diu La Càpsula? Em va escriure això. Vaig pensar, el meu és pitjor. Probablement. Això de entreu en el d'allò, si voleu estar... A més et posa intro música, sí, el dentro música, fora música. Això, Excel·lent. És evident que el ChatGPT està en boca de tothom. Alumnes que ja no fan els deures, programadors que han deixat de programar, polítics que han deixat d'escriure discursos
I nosaltres som un podcast de tecnologia i per tant no podíem passar per alt aquesta meravella que ha creat l'espècie humana. I quan dic meravella no vull dir que estigui d'acord èticament. Aquí no hi entrarem avui. Però està clar que és una meravella tecnològica. O sigui, sens això dubte. és indiscutible. Sí. Pels que no ho sapigueu, el ChatGPT ha estat desenvolupat per l'empresa OpenAI o IA, depèn de si ho dius en English o Spanish. Què és OpenIA, Roger? Bueno, OpenAI, que és el nom d'una empresa. El nom d'una empresa? No ho podrem traduir. És veritat. Però la gent diu OpenIA, no? Perquè ens agrada traduir les coses. Vale, doncs OpenAI, perdó. Però bueno, això, OpenAI és una empresa que es dedica a la recerca i desenvolupament d'una intel·ligència artificial que benefici a la humanitat. Aquesta és la seva meta. I què ha fet fins ara? Quins projectes té? El més conegut, el que has comentat fa una estona, és ChatGPT. Que què és això? És un chatbot que està pensat perquè tu tinguis una conversa, li facis preguntes, li diguis frases, facis peticions i ella et respongui. Però té altres projectes com DALL-E, que és un motor de creació i modificació d'imatges. Ah, molt bé. Pot dibuixa, donada una imatge te la pot ampliar, o et pot dibuixar una imatge nova, o et pot dir afegeix-me un pardal en aquesta foto i te l'afegeix. Ostres. Inventa, també, o no? Bueno, tu li dones un input i ell et treu una sortida. Si jo li puc dir, escolta, necessito un dibuix d'una casa i un sol, i me'l dibuixa. Sí. Mare de Déu santíssima. Sí, pots anar més realista, menys realista, està molt potent. I té altres com Codex, que Codex és un motor de processament de text per generar codi de programació. Només. Cagatelo dit. Però màquines chat... que fan màquines. Sí. Totalment. Però el xat ja genera codi en si mateix, no? Però no està pensat per això. Ja. Pot fer-ho, però hi ha una eina específica que és Codex, que és el que funciona amb GitHub, per exemple, que es dedica específicament a traduir d'una petició a codi de programació. I llavors la petició li fas tu escrit? Sí. Necessito un codi que em faci això. Sí. Fes-me una pàgina web de notícies esportives. No sé si arriba al punt de fer-te la pàgina web sencera, però en blocs de codi més específics sí que te'l genera. I com te'l genera? A la pantalla i tu has de copiar i pegar i ja està, sí, no? Igual que ChatGPT al final. Val. Tot el que fa OpenAI és intel·ligència artificial de processament de text. O sigui, en base a un text et genera alguna cosa. Deixarem de treballar en el futur. Jo no. Sí. Jo sóc imprescindible. I com ho faràs per ser imprescindible si ChatGPT ho fa millor que tu? Fent ChatGPT. Ah, clar. És una bona... Clar, és meta, no? Clar, metacodi. Al final ChatGPT ha de servir com un apoyo, no? Un recolzament, però potser no és el que substituirà... Clar, no està bé tenir-ho com a base, però al final... Com tu diries, et fas la base de la introducció del guió del programa, però després... Que sapigueu que no ho he fet, L'he escrit i després vaig pensar, ostres... Anem a fer això. Però podries fer-ho, o articles o qualsevol cosa. Podries fer i treballar en base a això. Ja. Però és més, si tens dubtes també li pots plantejar preguntes amb ell. Vull dir que és com un company savi que tens al costat. Pots fer-li preguntes en qualsevol moment. Sí, i de qualsevol tema. El fas servir ja, o no, Roger? No. Però tenim pensat... Tens tentació? Sí. Val. Bueno, de provar-ho, més aviat. Molt bé. Qui ho finança, això? Perquè entenc que val molta pasta, no, això? Sí, bueno, l'empresa en si és una empresa sense ànim de lucre. Ah, sí? Però a més, una empresa finançada... per ajudar. Sí. Sí. Això ens agrada. Com pot ser que hi hagi tan bones persones al món? Bueno, realment l'empresa es va fer per evitar que macroempreses com Google o Microsoft tinguessin el monopoli. El monopoli correcte de la intel·ligència artificial. I poder fer accessible a tothom. Que Google ja ha dit que d'aquí poc traurà Bard, que és el seu equivalent a ChatGPT. No es pot estar quiet. No pot tenir la seva. Sí. Però bueno, i en quant a la inversió, van per rondes d'inversions d'empreses. Empreses entren i posen diners. I a veure què tal. Un dels primers, no, va ser Elon Musk. Bueno, Elon Musk va cofundar. Ah, val. L'empresa va ser el cofundador, però ara crec que està fora del... Sí, el 2018 va deixar l'empresa per dedicar-se a SpaceX i Tesla. Elon Musk públicament ha dit, és més, va tenir reunions amb
amb el president dels Estats Units, etc, per explicar els perills de la intel·ligència artificial. I estava, bueno, no està en contra, però no li fa molta gràcia, que a mi em xoca llavors. No li fa gràcia? Bueno, Públicament ell ha dit que pot ser la fi de la humanitat. Que s'ha de fer amb cuidado perquè pot ser, si no pot acabar molt malament. Per això es va fundar. Però què vol dir que va molt malament? Home, jo entenc que està molt bé fer-la servir com a savi, com a company, però no li pots donar poder a una eina que pugui modificar... Skynet, tio, Terminator. Exactament. Sí, jo és el que vaig pensar. Però per Terminator... Exacte. La meta de Però s'ha fet ja, saps què dir-te? Però per arribar a Terminator necessites també un cos, i el cos encara no existeix. Bueno, Boston Dynamics ha fet avenços molt grans, Sí, ja tenim cos i intel·ligència. Però qui et penses que controla els robots, etc? Al final és codi, embedded, però és codi. Si aquest codi el genera una intel·ligència artificial, doncs al final, saps? Bueno, al final, al decidir si és un amic, només un amic savi, com hem dit, que és com hauria de ser, o si és el Terminator, ho decidim nosaltres, no? No, jo crec que ho decidirà la IA. Clar, la cosa és la informació que tu li donis perquè ell aprengui. Exacte, però tu li pots dir... O sigui, l'arma ja està feta i tu la pots anar movent cap a... Bueno, això va aprenent en base a informació. Si tu la informació que li dones és... És difícil no entrar a l'ètica, en aquest... Sí, no. Però jo tinc dubtes de com funciona, no sé si podríeu donar 4... Però abans d'això m'agradaria saber quin dia es va fer públic. Pues no sé exactament quin dia o es quan, va fer públic, però perquè jo, realment... de cop, ha sortit com de cop això. Clar, jo crec que sí que estava publicada des de fa temps, però últimament, no sé arrel de què, ha tingut molt de rebombori i ara tothom està parlant del tema. Bueno, però tot s'ha de dir que no és una versió, la versió que ara actualment hi ha publicada és una beta, és a dir, no és una versió definitiva. Vale. L'han publicat perquè nosaltres l'utilitzem i ens tinguin de beta testers de ChatGPT. Ah, sí? O sigui, som els testers. Totalment. No ho sabia que era un test, jo. Val. Sempre aprens coses noves. Sí, és que aquest podcast és l'hòstia. Ara passem a lo tècnic. Vale, és que... Sí. Què utilitza, o què va utilitzar en el seu moment, perquè ara ja en sap molt, és bastant llest. El ChatGPT per aprendre tot el que sap. Jo m'imagino com un ordinador llegint llibres a la velocitat de la llum, saps? Pues, més o menys, no va estar tan desencaminat. Al final el ChatGPT el que és ChatGPT és la interfície d'un model de machine learning que es diu GPT-3 i aquest model de machine learning ha estat entrenat en base a milions i milions de textos extrets d'internet. Se li han introduït tots aquests textos al model, els ha llegit, els ha analitzat, els ha classificat en base a certs criteris, aquí ja no hi entrarem, però en base a tot això ell té un model que sap que tu quan li facis una resposta, li facis una pregunta, et donarà una resposta en base a tots aquests texts que ha... Que llavors necessita una capacitat d'emmagatzematge brutal. Sí. Perquè jo pensava que el ChatGPT, quan tu li feies una pregunta, ell era com un buscador de Google ràpid. Buscava a Google i et responia en base a la pregunta que havia trobat a Google. Però no, ho té emmagatzemat. Possible resposta, aquesta. Correcte. De fet, si tu ara li fas una pregunta d'una cosa que va passar ahir, de fet, si li preguntes quan va morir la reina d'Anglaterra, dirà la reina d'Anglaterra està viva, molt viva. Per què? Perquè es va desconnectar d'internet, diguem, el 2021. Llavors, els textos que se li han donat per processar i perquè ell analitzi, investigui i pugui classificar les seves respostes van tallar el 2021. Per què? A partir d'aquí, l'únic que s'ha donat són... Se li han fet preguntes, ha donat respostes, s'han analitzat manualment per humans, s'han analitzat si són correctes o no, en cas que no siguin correctes, doncs, s'han corregit i se li han tornat a indicar. I ha tornat a aprendre en base a les seves respostes errònies. Això és una resposta errònia, la correcta és aquesta. Llavors ha après i si li tornes a dir... Te la diu bé. Ja te la diu bé. Ara el ChatGPT està aprenent únicament gràcies a la interacció humana. Sí, no per internet. No està aprenent d'internet. I per què van desconnectar d'internet? No ho sabem. No ho sabem, tindran les seves raons. Molt bé. Jo entenc que es volien centrar en la interacció humana i en millorar en aquest aspecte més que en el fet d'aprendre. Jo, Roger, vull saber. Al final, machine learning, estem parlant de codi,
Sí. quan l'alimentes amb aquest model, es reescriu amb ell mateix o simplement va creant com una base de dades a la qual va accedint? Com No, deia el l'Adrià? reescriu ell mateix. Es reescriu amb ell mateix. El codi. Bueno, el codi no, el resultat del codi sí. És molt fort. No ho Tu li entenc, dones una entrada i hi ha una sortida. Que Sí. La sortida és aquest model de Sí, machine sí, sí. learning. Doncs quan tu tornes a aprendre-ho amb el codi, que tu hagis modificat, el punt d'entrada ja no seran tots aquests milions de text, sinó que és el model antic, més dades noves, Clar, amb tot això ho junta i surt un altre. Però això vol dir que versió llavors, 1, versió 2, versió 3. si un dia d'aquests algú se'n va de les mans, agafes el model aquest que va actualitzant-se, li capes i ja torna a ser els orígens. Sí, no és tan Val. fàcil, però... Però vale, hi ha possibilitats de Però sobreviure. aquí em Sí, sorgeix... a grandes rasgos, que en diríem... Vale. Tenim un botó per parar Skynet, que és el Sí, Exacte. és el remove. I Però és- aquí em manera de sorgeix una altra pregunta. Exacte. Em sorgeix una altra pregunta. Entenc que és moltes dades, vale? Moltes possibilitats de respondre a un hola. Jo li dic hola, i ell quan et diguin hola pots respondre totes aquestes possibilitats. Sí. Llavors, el codi sempre és el mateix, no? Quan et diguin hola, Ara tens mateix... tot això. Sí. Clar, però això tu vas aprenent. Ara mateix perquè el tenen encapat, però en un futur això anirà aprenent i aprenent i aprenent i cada cop que tu l'utilitzis agafaran aquestes respostes, les guardaran i un cop a la setmana el faran tornar a aprendre i li posaran dades d'internet. Això anirà avançant, no ho deixaran estàtic. I diran, Vale. ja està, ja s'ha acabat. No, això Però anirà serà com fent tu, i anirà aprenent. tu li dius hola però abans fa 2 segons li has dit bon dia i potser et dirà alguna diferent que només si li has dit hola de bones a Sí, sí. primeres. Clar, però això igual que tu. És a dir, tu Exacte. també Sí, t'han sí, està ensenyat clar, que està clar. quan et diuen hola què has de Però contestar. que abans li ha d'haver dit el bon dia a algú altre. Si no, mai et dirà bon dia. Sempre et dirà hola. Clar, Si bueno, només això has rebut ho- holes, Sí, sí. sempre et dirà hola. Correcte, sí. Si tu no li dones informació per poder-te respondre... Per tant, aquí vull anar, com inventa el ChatGPT? O sigui, com pot ser que jo li digui vull un text de presentació de la càpsula d'un podcast de tecnologia? Això s'ho ha inventat, perquè no pot ser que ningú li hagi dit. Bueno, no ho ha inventat, realment. No, machine learning, no, les IAs no inventen, sinó que generen. Ells ja tenen S'haurà basat els en diferents altres models coses, de Sí, machine s'ha learning. basat en un altre podcast, en una presentació Clar, no som els primers podcasts del No, això és món. veritat. Sí, el primer en català, i de I el millor. tecnologia. però Però no l'únic. no l'únic. Llavors, clar, ja sap presentacions de podcast, sap que és una presentació, sap que és un podcast, sap que és una càpsula. O sigui, podria haver parlat d'alguna cosa d'una farmacèutica, perquè es diu la càpsula. No, però li he dit que és de tecnologia. Clar, però tu li has donat diferents paraules clau que ell després ha utilitzat per dir, vale, doncs jo tinc tot això, Vaig a les ho ha carpetes. classificat, vaig a les meves carpetes de podcast, català, tecnologia, no sé què. Ha agafat tota aquesta informació, l'ha processat i ha generat una resposta Possible. possible. Que tu demà li escrius, posa amb la presentació i en I generarà potser una altra és diferent. Potser és la mateixa i potser és diferent. O potser tu no t'agrada, dius, no, això no quadra. I llavors, Llavors molt tu li bé. dius, Si li dic no m'agrada, què fa? Busca una altra opció que té a les carpetes. sí, bueno, clar, entenc que no es genera una única possibilitat. Et dona la possibilitat amb millor coincidència o la que tingui la millor puntuació. Ostres, és que clar, com no et pot agradar una cosa així. És difícil. Vale, anem a la infraestructura. M'estàs parlant de milions, o sigui, perquè la gent ho entengui, estem parlant de milions de carpetes amb possibles respostes a totes les teves preguntes, més o menys. Sí, més o menys, sí, No? sí. Pues tecnologia, podcast, vale, vaig a la carpeta podcast, pues tinc presentació, tinc aquests tipus de presentacions, aquests començaments, vale. Quina infraestructura necessita una cosa que guardi totes les respostes possibles a una conversa? Molta, no? Sí i no. De fet, aquí almenys ChatGPT o com funciona OpenAI té com la infraestructura separada en dues coses. Una són els servidors on ells fan que això aprengui, que potser s'està 2 setmanes, tu li dones un input i potser triga 2 setmanes en aprendre, i després la infraestructura de la qual està servint aquest model. La que nosaltres utilitzem avui dia és una per fer la pregunta i que ens doni la resposta, i després per aprendre és una altra. Per aprendre... O sigui, dividim infraestructura, Estàs dient? Tenim la infraestructura que aprèn i la infraestructura que interactua amb nosaltres. Sí. O sigui, si jo avui li ensenyo una cosa, demà potser ja no la sabrà, la que li he ensenyat. Perquè potser l'aprenentatge no està aprenent ara. No, probablement ara no estigui aprenent i simplement estiguin recopilant Val. I després ja ho processaran i li posaran com a input. O apretaran el botó de avui aprens i està tot el dia aprenent. Sí, podria ser.
però per fer que aprengui necessites una infraestructura molt potent. O sigui, la forta és la d'aprenentatge. Sí, tenen ara, crec que són uns servidors d'Azure que crec que tenen 16 nuclis. Perdó, Roger, Azure és el cloud de El cloud de Microsoft. Que hem dit, no? Que Volem és- separar-nos a Microsoft? Pues toma, paga Microsoft. No, clar, de fet Microsoft és el principal inversor d'OpenAI. Pues ja està, ja no estàs separat de Microsoft. No, és el principal inversor, perquè fa milions Val. i milions i milions, perquè tenen molt d'interès en utilitzar-ho per millorar els seus productes. Sí, bueno, vaig sentir que l'havien posat al buscador de Bing. Sí, una de les Sí, gràcies era Tinc posar l'etern oblidat com a L'etern buscador. oblidat que ningú Sí, sí. fa servir mai. Ningú. No, per res. Però bueno, que sapigueu que a Bing hi haurà el xat GPT. No es fa servir aquí, vull dir, a nivell d'estadística als Estats Units es fa servir bastant més que aquí. A l'Explorer? No més Bueno. que Google, vale? Però Bing com a buscador està molt cotitzat a Estats Units. Ah, sí? És veritat que les pel·lícules de crims i tal, quan investiguen, saps la típica persona que investiga un crim o així, sempre entren a Bing. Jo sempre he Jo cregut sempre que m'hi era per fixo. no pagar a Google. Jo també ho pensava. Jo també ho pensava, però clar, després em van dir... Això. No, Però és ve el que... Dani aquí... No, Ens explica. igual que passa el mateix que les consoles, estadísticament allà és molt més popular Microsoft que Sony. Clar. Llavors, a la part de buscadors, tot i que Google és dominant, està claríssim, Bing té un percentatge més alt que a la resta del món en quant a les búsquedes. Clar, és que Google aquí s'ho ha menjat tot, és que Bing... Sí, és l'amo. Bing se t'obre quan obres A l'Internet l'Explorer Explorer, a l'obrir perquè l'ordinador no per funciona primer cop. alguna pàgina. Per baixar-te el Chrome I- i per i- utilitzar... O sigui, m'ha agradat això, Tenim infraestructura d'aprenentatge, que és la forta, la que està a Azure, Que té més capacitat de còmput, sí. capacitat de còmput i d'emmagatzematge, entenc, o no? Bueno, pues al final són discs durs que tu li enxufis a Val. les màquines, però de còmput són 16 nuclis físics, 200 gigas de RAM, i no és un servidor, són 200. És un fotimer. I després hi ha una altra infraestructura que són de servidors molt més petits, molt més lleugers, que no tenen tanta capacitat, que són els que Interactuen. quan tu li fas una petició et responen. Què passa aquí? Pues, crec que això tenien ara 7.500 servidors en paral·lel 7.500. per respondre les peticions de tothom. Si només en tinguessin Només un... d'interactuació, Sí. Flipalo. Mare de Déu. I Sí, aquests sí. van a buscar l'aprenentatge, no? Bueno, l'aprenentatge està desconnectat i aprèn, i quan aprèn treu Ho un envia resultat. a la interacció. I aquest resultat és el que després els altres servidors utilitzen per fer... I Roger, la resposta. generen algun benefici? No, tot és a fons perdut això ara mateix. Sí. O sigui, les aplicacions futures són moltíssimes, Clar, és més- però ara mateix tot és fons perdut. No hi ha... Per amor a la tecnologia. Que fort. Com la càpsula. Però ara tenim Patreon. És el mateix, exacte. Patreon. Val, fins ara, doncs ara hem dit que de tant en tant... No, perdó, tinc una pregunta abans. Saps, això sí ho saps, no sé si això és públic o no, quin llenguatge fa servir un aprenentatge o un machine learning? De fet, a ChatGPT li pots preguntar en quin llenguatge està fet. És veritat, no he pensat a preguntar-li això. Li pots T'he portat a tu i la secció la podria haver fet al ChatGPT. Bueno, però No, ja no que has toquem. vingut, ja que has vingut, Roger, no li preguntem al ChatGPT. No, home, no. Però... Ja ho has fet tu a casa? Sí, Per tant, totalment. què t'ha dit el ChatGPT? Jo suposava en quin llenguatge estaria fet, perquè és el que s'utilitza en general per programar tots aquests tipus de programes. Tots els que és machine learning i intel·ligència artificial sempre s'utilitza Python com a norma general. Python. És el que s'utilitza, però bàsicament s'utilitza aquest per les facilitats que tens. És a dir, hi ha És que és molt moltíssimes- fàcil de programar, no en quant al llenguatge, sinó en quant als recursos que tens. Llibreries Hi ha gent que i- ha fet utilitats per programar, per generar codi de machine Clar. learning, llibreries per fer problemes matemàtics. Tens tots aquests recursos que et fan molt fàcil a programar una intel·ligència artificial, però Molt bé. si tu volguessis fer una altra, podries. Vale, però en general, el machine learning és Python. Sí, de fet és no diria un percentatge perquè la liaria, però el gran l'oient- percentatge d'ús és per fer això, no Python. altres aplicacions. A l'oient que ens escolti l'interessi això i potser es vulgui dedicar en un futur així, Python. Que faci Python, que Si aprengui vol Python. dedicar-se en alguna cosa d'aquest estil, sí, sens dubte. Molt bé. Ara tinc dues preguntes més. Perquè clar, ara ja tenim el ChatGPT bastant treballat, tot i que sigui una beta,
està bastant currat ja. Però hi va haver un moment que al ChatGPT tu li deies hola i no sabia què dir-te. Correcte. En aquest moment hi havia gent que treballava per OpenAI que estava tota l'estona parlant amb el xat per entrenar-lo o com va? Com l'entrenes des d'un inici? Això és el que hem comentat abans, no? El ChatGPT, el Perdó, Roger, GPT-3. sobretot la conversa, Ja sé que sí. o sigui, el saber coses doncs ve d'internet, però la conversació humana... També ve d'internet. Al final hi ha converses, no?, registrades a internet. És a dir, hi ha una base que vam el que parlàvem abans, quan s'entrenava GPT-3 se li va posar tota aquesta informació d'internet i dins d'aquesta informació, a part d'haver pel·lícules, també hi havia converses, hi ha registres de xats, hi ha diàlegs o guions de pel·lícules, hi ha moltíssima informació. Llavors amb això ell ja parteix d'una base, quan tu li dius hola ella et sap dir hola. Ara només buscant a internet ja et sap dir hola, segurament, perquè és una pregunta molt senzilla, una interacció molt senzilla, però si intentes tenir una conversa més complexa sí que tindria més problemes per donar la resposta correcta. Què passava amb això? Llavors, la gent que programava a OpenAI a la part de GPT-3 agafava aquestes respostes, les analitzava, les corregia i li tornaven a posar a GPT-3 perquè tornés a aprendre. Diu, tu m'haguessis donat aquesta resposta, però aquesta és la correcta. Vale. O en base a aquest criteri has de decidir que aquesta és la correcta. Però això ho feia, diguem, entre bastidors, no ho feia ell allà parlant amb el xat. Vale, m'has dit això ho feia dintre la base de dades que té, no? Pues parlat segurament també ho farien per veure si pot aprendre directament, clar, però no, això després s'agafa tot això i es modifica el codi i se li introdueix més informació perquè ell després... I se li treu l'errònia. Clar, perquè tu quan utilitzes aquest model aprèn mentre tu li parles, però si tu tot aquest aprenentatge que ja ha fet parlant amb tu no li tornes a indicar, quan el tornis a aprendre això s'haurà borrat. Exacte. I ho haurem perdut i llavors no servirà de res. Tot això s'ha de tornar a ingestar i ha de tornar a aprendre, i ha de tornar a aprendre, i ha de tornar a aprendre. Molt bé. Tenia una altra pregunta, però és que ja me l'ha respost, perquè és com inventa el ChatGPT, i m'has dit que el ChatGPT no inventa. Però, d'acord, en el xat no, però m'has mencionat DALL-E. Sé que això surt una mica del tema, però DALL-E feia imatges. Aquí sí que has d'inventar. Bueno, entenc que aquí funcionarà semblant a com han entrenat a GPT-3. Li han inserit imatges, diu, aquesta imatge és una casa, aquesta imatge és un sol, aquesta imatge és una cabra, aquesta imatge és un ordinador. Tindrà input segurament més complex, però bàsicament tindrà una entrada i una base de dades de sols, de cases... Correcte. I tindrà milers de fotos de sols, milers de fotos de cases, i llavors dirà, vull una foto amb una casa i un sol i un cel. I dirà la carpeta de sols. Fa rotllo, agafo dos sols i faig un mix d'aquests dos sols. Entenc que podria arribar a fer alguna cosa. Al final és com... No crec que agafi un i el posi, sinó que agafarà una casa i agafarà un sol i mirarà d'agafar els que quadrin més i els modificarà per encaixar-los. L'ésser humà també diem que crea, però normalment l'ésser humà es basa en coses que ja coneix per escriure, per pintar, etc. És el mateix. No sabries crear un color. Exacte. Tu generes a partir del que ja també... No, està clar. I qui va crear el color blau, saps? Algú que el va veure. No. Si no, va mirar al cel i va dir, vale, això és blau. Sí, està clar. Òbviament. Però clar, no. Quan tu ets un humà i crees, et penses que ho has fet tu. I t'has basat, però sí que és veritat que no ho has fet tu. Que has vist una pel·li, has sentit una cançó i escrius una cançó en funció. Moltes fonts diverses i els ajuntes tots per crear el resultat. Al final és funcionament de cervell, o sigui, has creat un cervell. És que això és la intel·ligència artificial, és una intel·ligència artificial. L'humà té l'error, però... Que ben buscat el nom, Ara entenc per què es diu intel·ligència artificial. Que ben buscat el nom, tio. Però l'humà sí que l'humà té error. És a dir, jo vull dibuixar un sol que més o menys m'imagino perquè l'he vist, però després quan el dibuixo m'equivoco. I la IA també vol dibuixar però s'equivoca. Sí. Clar, a vegades veus un sol i això no és un sol. No, i ja t'has equivocat. De fet vaig posar... Això no és un sol. Sí, vaig experimentar l'altre dia amb imatges, perquè li havia fotut canya al xat però no havia vist imatges. I vaig posar, a veure, fes-me un dibuix de 4 gossos. Sortien els gossos amb la cara així, saps? Dic, ui, aquest gos està malament, li deia. El tercer gos està malament, llavors el començava a retocar. Li falta el nas. Si utilitzes DALL-E en lloc de GPT-3 tindràs millors resultats. Perquè està més entrenat DALL-E. Perquè està dedicat a fer això.
Val. GPT-3 està dedicat a tenir una conversa i donar-te una resposta. DALL-E és imatges. Sí, igual que Codex és codi, DALL-E és imatges, GPT-3 és conversa a nivell general. Ho combina una miqueta tot. Molt bé. Roger, moltes gràcies. A tu. Crec que ens ha quedat més clar el que és el ChatGPT. Pues sí. No sé si Espero tenim que sí. alguna pregunta per Roger. No. Evidentment, hem deixat de banda tot el que s'ha pogut al punt de vista ètic i hem anat a lo tecnològic. Correcte. Com funciona, com aprèn i on està posat, que està posat a Azure. No hi ha... Amazon aquí no ha entrat? No ha posat la pota? En Jeffrey no... Que jo sàpiga, no. Em sorprèn això. Que jo sàpiga, no, ha entrat només Perquè normalment tens Microsoft com híbrid, no? Dius, bueno, si em cau Amazon, doncs vaig a... Sí, però entenc que si Azure. tens com a inversor a Microsoft que et posa 10 bilions de dòlars... No et cau a Azure. Sí. Va. De fet, no crec que paguen la infraestructura del cloud. No paguen? No ho crec. No, clar, perquè tens inversor el que té el cloud. Clar, et dirà... No paguen. Quina tonteria, no? No dono paguen. diners perquè tu me'ls tornis a donar a mi? Sí, no. em pago a mi mateix. Exacte. Darrere micros ha sortit una pregunta molt interessant. Què passa si jo o molta gent decideix posar-se d'acord, és molt difícil que passi això, però molta gent decideix posar-se d'acord en el moment en què ChatGPT està aprenent i comença a donar respostes poc ètiques, diria. o favorables, per exemple, a un moviment racista o a un moviment homòfob. Què passa? Contamines el xat? Correcte. Que al final això aprèn en base a la interacció humana i a aquestes dades. Si tu les dades que li dones són poc ètiques i dius que una cosa poc ètica està bé, doncs ella dirà, això està bé, i tindrà aquesta reacció. ChatGPT fatxilla. Clar. Sí. Però, això és el que comentava el Dani, no, ara? Sí, que hi ha moltes... No és la primera, ¿vale? No és la primera IA com a tal que surt, hi ha moltes que s'han treballat i porten molts anys, però no és la primera que, en base a prendre els resultats i informació que li basem nosaltres, acaba tenint opinions dubtoses. Exacte, opinions que... Racistes. Però al final, racistes. perquè acabi tenint opinions racistes, ha de ser una majoria racista que doni respostes, no? Exacte. Sí. També és el que heu parlat vosaltres, que al final és com l'alimentes. Si t'estàs alimentant d'internet i en aquell moment pues, tota la tendència és racista, pues, el que és la IA aprendrà. Clar, perquè, i última pregunta, Skynet això està va per aquí. tendència, va per percentatge, entenc. Si el 90% de les persones diu hola quan tu li dius hola, posarà el 90% de vegades hola quan tu li diguis hi ha una hola. puntuació a cada resposta. D'igual manera tu pots enganyar a ChatGPT per dir-li que 1 més 1 no són 2. Exacte, coses d'aquestes. Exacte. Ell no té la capacitat de validar si una dada que t'està donant és verídica o no. Ell té un resultat format per la informació que tu li estàs passant, però no té l'opció de validar que el resultat realment que t'està donant és verídic. No hi ha cap manera de validar-ho. Ostres, llavors és una qüestió de percentatges. Si ara, o sigui, si tinc un 90% de 1 més 1 és 2, sortirà un 90% de 1 més 1 és 2, però un 10% veurà 1 més 1 és 3. Sí. No? Un 10% de persones que preguntin... Simplificat molt, però sí, les respostes tenen puntuacions. Et donarà la resposta amb la puntuació més alta. I si aquella no és correcta, doncs et donarà la següent. I ell va ajustant aquest percentatge. Per això és el que deien de que això es va tornant a entrenar, perquè veu que la que era el 90% vàlida doncs potser no és vàlida, potser són 80 o potser són 95. Per tant, tot i no voler entrar al punt ètic, som responsables tots del que el ChatGPT contesti. És a dir, si s'equivoca, és feina nostra dir-li al ChatGPT t'has equivocat, perquè si no seguirà equivocant-se. Per això hi ha molts problemes amb la intel·ligència artificial, per això Elon Musk ha tingut també aquestes opinions. S'ha d'anar amb cuidado. Moltes gràcies, Roger. Crec que a nosaltres i a tots els espectadors els ha quedat més clar què és el ChatGPT, a nivell tècnic, sobretot. Oriol, he de confessar que la teva secció d'avui és una secció treballada prèviament. Sí, jo avui estic nerviós perquè, clar, el que volem fer, Adrià, és provar ChatGPT i veure quan intel·ligent és. Llavors, li volem plantejar problemes, no? Però, clar, això, per no anar desprevinguts, vam fer les proves ahir. I llavors, però bueno, ara, amb el que ha dit el Roger, no sabíem si ChatGPT des d'ahir haurà après
Ara sabem que segurament no. Ara sabem que segurament en principi farà els mateixos errors que va fer ahir. Exacte, Perquè perquè en Roger ha dit que a l'aprenentatge està apagat. Està apagat ara mateix. Ara simplement està donant output. Sí. Ara, vam flipar ahir amb l'aprenentatge? Molt fort, molt fort. Vam Perquè ahir, flipar molt. bueno, ara ho mirarem. Sí. Però Molt fort. sí, És molt li fort. posaven problemes, s'equivocava, llavors li deies, ostres, estàs segur que això que has fet està bé? Diu, no, m'he equivocat, espera't, és això. Sí. Brutal. Bueno, ara ho veureu. Sí. Vale, primer problema. Ara que parlem de que si realment entén els enunciats, entén conceptes per separat, però a vegades li costa associar i ficar les coses juntes, hi ha una pregunta molt bàsica, que seria de primària fins i tot, que els nens de primària ho sabrien ser, però ahir, per exemple, no va ser capaç. I la pregunta la direm en veu alta, perquè aquesta qualsevol la podeu resoldre. Que diu així: la mare de l'Oriol té 4 fills. 3 d'ells es diuen Albert, Joan i Miquel. Com es diu el quart fill? Aquí És evident. és evident que el Falta quart fill informació. és l'Oriol, no? És la seva mare. És evident. Això un és un nen de problema, primària diguem, ho fa. de calle, no? De calle. Podríem dir-ho així. I en canvi amb alguna cosa així, aviam si Li la falta heu calle après. al xat GPT? No es pot determinar. En canvi el ChatGPT amb un enunciat així és incapaç de resoldre-ho. Però és curiós que no sàpiga resoldre, diu, és que no es pot Li falten dades, diu. resoldre. Exacte, ell entén els conceptes diferents i és més, aquí li diem. Si li diem que l'Oriol és un dels fills i els altres noms ja els saps, Això li vaig dir. qui és el quart? Qui és el quart? Va, home. Ara sí ha arribat. Li vam haver de fer una altra pregunta, eh? Sí, ahir li va costar dos Dos cops preguntes més. arribar a la conclusió. Ara ja amb una t'hi arriba. És fort, eh? És molt fort. És un bebè. Si li tornes a posar Sí. a la pregunta original, Si li posem... Torna-li Exacte, torna-li a posar. Aquí te la respondrà, però jo crec que si fas un nou xat, que al final és com una nova instància, no t'ho farà. Anem a fer la jo prova. faria les dues proves. Posa-la al Vale. mateix lloc, Sí. a veure Em sembla bé aquesta prova. Em torno al xat anterior. El coffee mixing. Val, perquè ens esteu escoltant. Estem tornant a provar la prova. Ara ho expliquem clar, Adrià. Val. Còpia el sitio. Vale, una bona pregunta és, ara seria capaç, que li hem explicat, resoldre la pregunta de bones a primeres? Exactament. Anem a provar-ho. Estem fent servir la mateixa instància en la qual ja li hem explicat com arribar a la conclusió, eh? I ara utilitza Ara sap respondre. utilitza la frase que li hem donat, que és si l'Oriol, si la mare de l'Oriol té 4 fills i ja coneixes els altres 3, o sigui, ha utilitzat la mateixa Ha frase. barrejat la Correcte. resposta anterior. La manera de pensar està utilitzant la manera Correcte. de pensar que li hem ensenyat. Correcte. Però ara intentem-ho amb una altra instància. Una altra instància què vol dir? Una altra instància és un altre xat en el qual representa que nosaltres encara no hem parlat amb ell. Un xat nou. Un xat nou. Copiar, pegar. Aquí, ja pots Aquí, enganxar. directament. Aquí. Ara, anem a provar-ho en una instància nova. No es pot determinar. I té no ho entén. informació. Clar, Això és per lo que deies tu, entenc, de que ara mateix no està en mode aprenentatge. aprenentatge. Sí, ara com que només està en interactuació, Clar, és això el que és com que es genera una instància per tu, per cada xat, i aquella instància és teva, i tu la pots fer aprendre amb aquella informació, i vinga, i et poses, i aprèn, però si no obres una de nova, o el tanques i demà tornes a entrar, no tindràs tota la aquesta mateixa interacció amb la qual ella ha après, La no perd. existeix. perquè no l'ha traspassat al mòdul, no? a la infraestructura d'aprenentatge. Correcte. És fort, eh? Bueno, ens ha quedat clar que ella encara té defectes a l'hora de resoldre problemes, però No és tot perfecte. els aprèn i té capacitat d'aprenentatge. És veritat que no té capacitat d'aprenentatge a llarg plaç, només té memòria a curt plaç. A la que tanques la pestanya s'ha acabat, li hauràs de tornar a ensenyar tot el que li has Sí, ensenyat. però perquè ara, bueno, el que deia el Roger, Exacte. no està en modo aprenentatge. Exactament. Moltes gràcies, Oriol. Interessant. Me l'esperava més llest. Sí, Sí, una mica de decepció. sí. Abans de començar la pròxima secció, que és completament diferent, deixem enrere ja el xat GPT, m'agradaria explicar-vos una història. Jo sé que us agraden les meves metàfores i avui n'he portat una altra. Imagineu-vos que esteu fent una truita a casa. Vale. I viviu en un pis molt petit i teniu espai suficient a la cuina per
posar-hi un bol, posar-hi un plat per batre els ous i teniu un fogó i teniu un cuiner, el teniu contractat al cuiner, perquè mira, no teniu diners per una cuina, però li pagueu un sou a un cuiner professional i teniu una nevera on hi caben 2 ous. Està clar que aquesta infraestructura us permet fer una truita. Una truita cada vegada. Cada vegada que cuines surt una truita. Per tant, si tens convidats, tens 4 persones, hauràs de fer 4 truites, n'hauràs de fer una darrere l'altra. Imagineu-vos ara que us van bé les coses i us compreu una cuina molt més gran. Uau. I caben 4 bols, 4 plats, 4 fogons i tens 4 cuiners contractats. És a dir, pots fer... I a la nevera hi caben doncs, molts ous. Molts ous. 4. No, més. Pots fer truites de 2 ous. Val? És igual. Tens emmagatzematge de sobres. Però resulta que ets un tio sol vivint en aquella casa. T'està sortint. O sigui, tens capacitat per fer 4 truites a l'hora, però només en necessites una. Clar. Doncs això exactament és el que passa quan et compres un ordinador, un papino d'ordinador. Hòstia, quina metàfora, Adrià. Un gir. Un papino d'ordinador per mirar el Word i per mirar Facebook i Instagram. YouTube, i Facebook i Instagram. Val? La gent acostuma a estar una mica desorientat a l'hora d'anar a comprar o a adquirir un ordinador per la tasca que vol desenvolupar. Llavors, avui en Dani ha vingut a explicar-nos, primer, quines peces s'han de tenir en compte, quins components de l'ordinador són importants a l'hora de fer la compra i després una mica orientar-nos cap a què hem de comprar. No? Pues, si volem fer això, pues comprar aquest, tal. Som-hi? Vinga. El primer de tot és saber quines són les parts essencials perquè un ordinador funcioni. Dani, no et vull posar pressió, però això és molt important, que a la gent li quedi molt clar. No pateixis, que jo t'ajudaré i perquè nosaltres a vegades ens anem cap amunt i no. Però després de la teva fantàstica metàfora dels cuiners, gràcies. Vale? Podríem subdividir una miqueta el que és els components d'un ordinador. Sí. Vale? Ordinador, merament dit, com coneixem avui dia, és un portàtil, un sobretaula, encara que l'smartphone que portem a la butxaca és un ordinador. També, vale? Sí. Però podríem dividir en 2 parts el que és un ordinador. Vendria a ser la part de hardware, vale? I la part de software. Una sense l'altra no funcionen, vale? Són amics íntims, han d'anar sempre de la mà. No pots tenir un hardware sense un software que el hardware què seria? El hardware seria els components físics que conformen l'ordinador, vale? Vale. El que pots tocar amb les mans. El que pots tocar amb les mans, vale. exacte. Vale. Amb un ordinador, hi ha moltíssimes peces, vale? Moltíssims components, però al final es divideixen uns quants, que són, primer, la CPU, que és el cervell de l'ordinador. El processador, no? El processador. Vale, que s'encarrega de fer tots els càlculs matemàtics i algorítmics perquè els teus programes funcionin. Tenim 1 més 1, 2, tu fa el processador. L'1 més 1, 2, tu resulta el processador. Exacte. Vale. Tenim la memòria RAM, vale? La Random Access Memory, que és on on guardarem les dades. Bé. On guardarem les dades després de processar-les al processador. Sí. Tenim un disc dur, sí, on guardarem les dades en les quals treballem dia a dia, vale? Els nostres fitxers, les nostres fotos, els nostres vídeos. I tenim el que és la font d'alimentació, que és el que s'encarrega de donar alimentació a tot això. Elèctric, exacte. Tot això va junt i unit a través d'una placa base, vale? Una placa mare, i això és a grans terms, vale? Com és un ordinador. Hi ha molts més components interns, sí, vale? I sí. després, però els bàsics són aquests. Però els bàsics, el cor d'un ordinador, vale? D'una màquina que sigui capaç de computar, vale, són aquests. Ens has dit que la RAM és el cervell. El processador és el cervell. Exacte. Tens un exemple d'un programa o d'una acció que tu facis amb l'ordinador que requereixi molt de cervell, molt de processador, perquè tu diguis, vale, doncs, com que jo soc de fer aquesta acció, necessito un ordinador amb un papino de processador. Avui dia que es parla tant de criptos, vale? El processador fa servir per calcular, vale? I tothom sap que les criptos hi ha molts tipus, vale? Tothom coneix el Bitcoin, coneix Ethereum, vale? Coneix Luna, en coneix les bàsiques, les que eren al top, però hi ha d'altres
que requereixen d'un altre tipus de càlcul. Llavors, tothom sap que, i si no ho sap, ho comento una miqueta per sobre, que el tema de les criptos funciona en base a càlcul amb algoritmes, vale? Els quals necessiten potència per calcular-se. El tema de Bitcoin i d'Ethereum, per exemple, necessiten un tipus de càlcul que gestiona millor la GPU, que ve ser una targeta gràfica. Però hi ha d'altres monedes, vale, que es calculen millor amb tema de processador. El processador. Però això què és? Un programa que està tota l'estona minant? Sí, és un programa que el que està és tota l'estona ocupant els teus slots de la CPU, vale, el teu temps de computació de la CPU, calculant sense parar uns hashos que estan transmetent contra... O sigui, tu el que veuries és que quan actives aquest programa la resta de components van bé, però la CPU està patant-se. Està suant. Està a tope, al 100%. Tu notaries que la resta del teu PC pues va lent, ¿vale? Va lent, per dir-ho d'alguna manera. Anem a la RAM. Quin programa, perquè està molt de moda, comprar-te la barreta de RAM. Les barretes de RAM i posar-te 64 gigas de RAM. Quin programa, de debò, s'emporta la majoria de la RAM del teu ordinador? Chrome. Vale? Estàvem tots pendents de que digués Chrome. Tots ho sabíem! Vale, tothom coneixem Chrome, el navegador explorador web, vale? És un devorador de RAM dels que més consumeixen. Sí. Per què? Per com funciona. Chrome va començar com un explorador i el que volia era velocitat. Llavors, què ens passa? La RAM és molt, molt, molt ràpida. Vale? És memòria molt ràpida, no? És on es poden guardar informació i accedir de manera molt ràpida. Vale? Més ràpida que el disc dur. Moltíssim més ràpida. Vale. Podria fer un símil i em dius si és correcte? Sí. Per la cuina, si hem dit que el cuiner és el processador, la nevera on hi ha els ous seria el disc dur i l'encimera on estan els ous que en aquell moment vas a batre seria una RAM? A la RAM, correcte. Vale, entès. M'està agradant aquest símil de la nevera i les truites. Molt bona idea. Gràcies. El Chrome. El Chrome, vale? Llavors, el que volen és velocitat, volen que l'experiència de l'usuari sigui correcta. Tu no vols anar a l'hora d'explorar una pàgina web i que et trigui 2 o 3 segons a carregar, tu vols tenir-la a l'instant. Si una cosa posa nerviosa a la gent és que la navegació web li vagi lenta. Els joves, la immediatesa està avui dia... Exacte. No pot ser que el ChatGPT em trigui 7 hores a contestar. Si no tens accés immediat a la informació, et comences a posar nerviós, vale? Això és un problema d'avui dia, però si no tens accés immediat a la informació, doncs per això. Llavors, Chrome es va dissenyar per fer servir molta RAM precisament per això, perquè l'experiència d'usuari fos el més amigable possible. Vale. No haver de tenir, no haver d'esperar temps a que em respongui el disc dur, a veure el temps de processador que estigui correcte, treballar pràcticament tot en RAM. Vale, perquè és el més ràpid que tenim avui dia per treballar. Per tant, si estàs al Chrome, com més pestanyes tinguis obertes, més RAM consumiràs. Sí. Una pestanya vol dir percentatge de RAM. Sí, cada pestanya et sumarà una miqueta de CPU, vale? Que és el que necessitarà per executar-se el programa, un percentatge de RAM i una miqueta de disc dur. Vale. Jo pensava que estava dient una tonteria quan he dit posen tires de RAM, però hi ha aquell perfil de navegador, no de navegador, persona que navega, que té 75.000 pestanyes obertes. Això vol dir que té la RAM, treia foc. Que pateix, sí. Sí, perquè tota la informació de totes les pestanyes està guardada a la RAM. Més o menys, però sí. Tots els navegadors tenen aquest problema, llavors? Hi ha alguns que també han diferent i gestionen diferent, per exemple el Firefox en consumeix molt menys de recursos, però avui dia... Però no és tan immediat, llavors, quan tu obres la pestanya no és tan immediat. Ho notes, sobretot si notareu a les pàgines grans que tenen un scroll d'aquests infinits. Si intentes obrir la mateixa pàgina amb Firefox i amb Chrome, veuràs que amb Chrome et va molt més suau. Perdó, Chrome et va molt més suau, sí. Sí, perquè ja us dic, el Chrome el bo que té és l'experiència d'usuari. Consumeix uns recursos brutals, però té una experiència d'usuari única. Si una cosa fa Google bé, és saber el que l'usuari necessita. Sí, això és veritat. Parlo amb el Maps, parlo amb el Chrome, parlo amb el buscador, li vaig a posar fàcil a l'usuari. Què passa ara? Que la majoria del món fa servir Chrome. Menys jo, que soc el flipat, que fa servir Mozilla.
Fins i tot Microsoft va veure el mercat, com funcionava, i va agafar el que era el motor del Chrome i l'ha passat al Microsoft Edge, que és el que tenim avui dia tothom a PC. Perquè ja no tenim Internet Explorer ara. Sí, per temes de compatibilitat encara està Windows 11, encara que no ho sembli, tenim Internet Explorer 11. Però el 90% de les aplicacions ja que són de Microsoft ja funcionen amb Microsoft Edge. El navegador em va dir que t'obren les aplicacions, és Microsoft Edge. Llavors, Microsoft va decidir que m'agrada el motor, va agafar la part d'open source de Chrome, que es diu Chromium, la va agafar, la va paquetitzar i la va fotre a Microsoft Edge. I té els seus pros i contres, però al final el core de l'Edge és Chrome. Per tant, obres Edge també tires de RAM. Jo tinc una pregunta d'un altre component que heu mencionat però no l'hem parlat, que és la gràfica. Perquè això, aquí qualsevol que ens estigui veient o escoltant, que jugui videojocs, tothom, la gràfica, la GTX 3400, no sé quantos... Què fa això i per què és tan important? La gràfica es dedica a calcular com a elements gràfics que ens mostra en pantalla. Què passa? Els càlculs que s'han de fer per certes físiques o certs motors es poden fer per CPU i hi ha d'altres càlculs més precisos que són en tema gràfics, tot el que interactua amb polígons, interactua amb físiques i amb motors que s'obren als PCs, en tema de fotos, en tema de vídeo, tot això funciona amb algoritmes diferents que funcionen molt millor a un altre tipus de processador que es diuen GPU. Són les gràfiques. Són les gràfiques. Llavors, sí, avui dia per jugar com Déu mana, a màxima resolució 4K, 60 frames per segon, tot això, necessites d'un bitxo, d'una GPU molt potent. I per exemple, d'ofici d'algun dissenyador gràfic o arquitecte o així? Perdona que talli, arribem aquí. Arribarem. Sí, és que abans vull ser un disc dur. Perdó. El disc dur, ja l'hem comentat, té la funció de memòria més lenta, no? Sí. Per tant, jo quan tinc un programa obert, o tinc un programa actiu, com el Chrome, com qualsevol altre programa, no el tinc guardat al disc dur aquell programa, el tinc a la RAM. Exacte. És quan el tanco, que llavors tota aquella informació me l'envia cap al disc dur. Deixem davant de posar un exemple d'obrir programa aquí, perquè anem tard. Anem a tasques, anem a quin és l'ordinador adient per el tipus d'experiència que vol cada usuari, el tipus de necessitat que té cada usuari. El primer de tots és l'usuari bàsic, el d'ofimàtica, el que vol fer servir Chrome, el que vol fer servir Word i el que vol fer servir el seu Gmail. Per mirar les xarxes i el que sigui, per navegació bàsica. Quin ordinador s'hauria de comprar i quin preu, més o menys, estaria parlant? Avui dia ja la recomanació es tira sempre per portàtil, tot i que tinguem l'opció de comprar PCs a sobre la taula, un portàtil ja té la prou capacitat de computació, la prou bateria, la prou RAM i el prou disc dur com per treballar on vulguis. I a part té la capacitat d'agafar-te'l i endur-te'l on necessitis. Llavors, per una persona que treballi temes d'ofimàtica, una persona corrent, qualsevol que es pot dedicar a obrir el seu correu de Gmail, com deies tu, temes d'ofimàtica per treballar amb el Word, fer alguna presentació PowerPoint, fins i tot editar alguna foto una miqueta per sobre i tal. No necessiten un ordinador de 1.000 ni de 2.000 euros. No. Això està clar. Val. Però solen anar cap aquí els preus, Sí. Està bé que ho diguis. Està bé. Ho comento perquè sí que hi ha entorns en els quals necessites gastar-te uns diners. Però en aquest cas no és. Però en aquest cas no. Tot i que hagis dit que de RAM en necessita. Sí, de RAM en necessita. I podràs veure Netflix, podràs navegar tranquil·lament. Totes les tasques que et puguin vindre al cap, si ets un usuari normal i corrent, les pots fer sense cap tipus de problema. Quin preu orientatiu creus? Entre 400 i 500. Sí? Ja comences a moure't amb una gamma més o menys normal. No estem parlant de que alta gamma, no serà un pepino, però entre 400 i 500 euros pots començar a trobar productes xulos. I tindràs bona experiència d'usuari. Sí. Tens algun exemple d'algun producte xulo? O els fabricant? Últims IdeaPad són bastant decents. De Lenovo. Els IdeaPad. És la gamma
usuari, vale, d'entrada de Lenovo, vale, com totes les marques tenen diferents games, doncs la d'IdeaPad per entrada està bé, i entre 400 i 500 euros et pots moure i pots trobar un bon equip. Val. Vale. Perdó, aquesta pregunta no la tenim assajada, però recomanes els reacondicionats per ofimàtica? Sí, t'estalviaràs 200 euros pràcticament tirant d'un reacondicionat i et farà la vida fàcil, és a dir, tu t'estalvies 200 euros i un PC et cobrirà les teves necessitats. I trobes bons PCs a reacondicionats? Vull dir, trobes marques? Sí, a veure... Vull dir, puc trobar un Lenovo? Sí. Val. Pots trobar un Lenovo. És que reacondicionats hi ha de dos tipus, el que et retorna l'usuari, vale, i el que et retornen empreses de renting. Hi ha moltes empreses que el que fan és comprar 1.000 portàtils i els han de renovar un cop cada 3 anys o cada 2 anys. Quan han de fer renovació, aquests portàtils se'ns emporten i els posen a la venda com a recondicionat. Bueno, passen un procés de neteja, d'optimització, eliminant les dades, miren que tots els hardware, tot el component estigui correcte, agafen tota aquesta informació, fan un llistat i te'ls venen. Vale. I t'estalvies 200 euros. Sí, per 200 euros, però entre 200 i el que arribi al final. El ven la pròpia marca? No, tercers. Vale. El back market. Exacte. L'exemple que acaba de donar l'Adrià és sobretot per Apple, vale? Per tema d'Apple es fa moltíssim això, però per PCs de tota la vida es fa també. Vale. Passem a una altra disciplina, val? Si vull jugar, està molt de moda jugar, ja de quin preu estaríem parlant, i si tu m'has dit ofimàtica, un portàtil, estàs perfecte. Si vull jugar, tiro de portàtil o ja me'n vaig a la torre i he de jugar a un lloc concret? Si vols jugar, la meva recomanació és que agafis sempre un sobretaula. O sigui, una torre. Sí. Digues en compte que quan ets un portàtil, encara que siguin els mateixos components, primer, són reduïts, és a dir, no refrigeren de la mateixa manera un processador a un portàtil on tens una capsa d'un centímetre o dos d'alçada, no en tens més, on els ventiladors van tancats, on el circuit és tancat, que una caixa que pots tenir al costat de la teva taula, on tens espai per ventilar, que es mogui l'aire, per ventilar, tens més sortides d'aire, pots fins i tot arribar a posar-li refrigeració líquida, que va molt millor que els ventiladors. Llavors, per tant, sempre s'escalfarà més un portàtil que un sobretaula. Sempre. Realment s'escalfarà el mateix, l'únic que el es refrigerarà millor, sí. Es refrigerarà molt millor. Menys el sobretaula de Mac, l'iMac, que allò s'escalfava com... I s'apagava! I s'apagava. Passava mitja partida, Sí. Adéu. Val, llavors, dius que millor un sobretaula pel que vulgui jugar. Sí. Preu orientatiu pel que vulgui jugar. Aquí ja parlem de que et faries un ordinador a peces, no? Mític ordinador a peces. Les marques ja tenen la seva pròpia marca de gaming, que li diuen ara, HPT Omen, els MSI molts estan dedicats ja al tema de gaming, però per jugar i per jugar bé és recomanable anar-te a configurador de PC, o anar-te a alguna pàgina com PC Componentes, Extreme Media i fer servir equips ja muntats i validats per ells. Si no tens gaires coneixements per saber quina CPU és més compatible amb quina GPU, amb quines plaques, mirar que no et facin coll d'ampolla. Tu no pots tenir un processador de 100 euros amb una gràfica de 1.500 perquè hi haurà coll d'ampolla. El processador no serà coll d'ampolla, perdó Dani, coll d'ampolla és, parlant en les truites, tens una nevera de 200 ous però tens un fogó. El coll d'ampolla està en el fogó perquè tens 200 ous que trauràs d'aquí un any perquè tens un fogó. Tens un coll d'ampolla, vol dir que les coses queden callades allà. Tindràs molta potència gràfica però no tindràs processador com per poder treure-li profit a aquella potència gràfica. Així que per moure't... O sigui, recomanes, perdó Dani, recomanes sempre fer cas de la recomanació, diguem, del PC Componentes, Sí, a veure... Si no ets expert, vull dir. Si no tens algun amic que t'ajudi a muntar aquest equip, tira sempre les recomanacions de PC Componentes i d'aquest tipus de pàgines. Et fan validació de hardware i et fan... no estic fent publicitat perquè em paguin. No ens paga ningú. No m'he recordat de dir-ho. Ojalà. Això no ens ho paga ningú, però no fes cas d'aquesta gent perquè són experts, primer, que estira tot el dia muntant PCs i validant components, et faran uns tests per veure que no hi ha coll d'ampolla, et mirarà que els mòduls de RAM siguin vàlids, que et vagin a la velocitat que toca, que la CPU vagi a la velocitat que toca, que no tinguis problemes de refrigeració perquè has agafat una gràfica que s'escalfa molt però no tens prou ventiladors a la caixa. Tot això
potser et costa una miqueta més car, vale? Però tireu sempre a professionals. Si no voleu estar al cap de 2 mesos... Comprant un PC nou. Comprar PC nou, canviar components, és drama. Vale? Llavors, sí, per moure't a una gamma mitja per jugar, vale? A 2K, ja no m'estic anant a 4K, hauries de començar a moure't per com a mínim 1.200, 1.300 euros. Aquest salt tant, perquè hem passat de 500 a 1.200, això és la gràfica, entenc? La gràfica té un alt cost, avui dia és brutal, vale? Amb el tema de les criptos va créixer moltíssim el que és el preu de les gràfiques, però tot i així les gràfiques porten potser el 20 o el 30% del pressupost d'un ordinador nou. Uau, Déu-n'hi-do. Vale. Bueno, i a part que la resta de components també són millors que els que t'has comprat en el portàtil d'ofimàtica. El processador que farà servir el portàtil o el sobretaula per fer ofimàtica no tindrà res a veure amb el que farà servir per jugar, ni amb nombre de nuclis, ni amb velocitat, ni amb res. Vale? Et pot costar el doble del que et costa el portàtil. Sí, una pregunta. No és el mateix jugar, diguem, al Fortnite que jugar a... no sé, el Witcher, el The Witcher. Sí. Amb un portàtil d'ofimàtica puc arribar a algun joc? O sigui, podria aspirar? Sí. A veure, amb un portàtil avui dels d'ofimàtica pots fer bastant. Vale? Els portàtils d'ofimàtica ja no porten ni gràfica externa, venen totes embedides dintre del que és del processador. Embedides vol dir que està dintre, no? Està dintre, integrada. Sí. Ve integrada, vale? Amb la part del processador. Llavors tenen bastant joc, vull dir, podràs jugar a jocs del dia a dia, no un The Witcher, vale? Però a un Fortnite segurament et pots fer, potser baixant la resolució i baixant els gràfics, està clar. Podràs jugar el típic League of Legends, World of Warcraft, pures, vale? Són jocs que amb poca necessitat gràfica, no? Sí, exacte, no tenen molts requeriments per funcionar a baix nivell. Després sí, si vols jugar al rendiment, que si veure el ray tracing últim que ha posat al Fortnite, està clar que el portàtil no tirarà. No et dirà, vale. Però si pots jugar a jocs batalleros, sobretot a jocs indis, si t'agraden, pots jugar bastant bé. Vale. Última pregunta. Si el vull per edició de vídeo i foto, és a dir, hi ha encara més càlcul gràfic, pues ja tiraria no per una gràfica sinó per dues. Dues? Sí. Fotries 2 gràfiques? I tant. No sabia que es podia fer això. Sí, pots treballar amb SLI, vale? Encara que s'està deixant ja de fer, però podries treballar amb SLI. SLI què és? És com agafar 2 gràfiques, vale? Juntar-les amb un cable i que siguin una. I que siguin una, un 100,1, vale? No et donen el 100% de rendiment les dues, potser et donen el 90 i el 90, però clar, ja fas un 180 en comptes d'un 100%, i amb això ja tens xitxa. I sobretot començar a treballar amb espai. Qui treballa en vídeo i qui treballa en fotos sap que quan comença a capturar amb RAW necessites teres i teres i teres de disc. Una nevera gegant. Sí. Una nevera gegant. Tenir xitxa. Moltes neveres molt grans totes. Jo tiraria per aquí. El pressupost sí que el pujaria una miqueta més que el que et gastaràs amb un PC gaming, vale? I tirar potser 2.000 euros t'has de deixar fàcil. 2.000 euros. Bueno, al final és una eina de treball, per tant, teòricament t'ha de reportar beneficis, està clar. I aquí ja entrem al dilema de si vols tirar cap a Mac o tirar cap a Windows, però... Mira, no anava a treure aquest dilema, però és un bon tema. Clar, Mac no puc fer res, no puc canviar, no? Si em compro un Mac... És ampliable fins a cert punt, però no... La gràfica que tinc és la gràfica que tinc. Sí, exacte. En canvi, amb la resta puc posar peces. Sí, al Mac realment venen caixes externes on tu pots punxar la gràfica i amb el Thunderbolt... És el cable aquell, no? És un cable especial que té el Mac. Que no saps per què serveix mai? No, exacte. Aquest. És per aquest. Pues tens una caixeta externa on tu pots punxar la gràfica i connectar al teu PC i fer que connectar el component directament al teu portàtil. Molt bé. Podries enxufar una 470, una 480 allà a una caixeta i el teu portàtil Mac i fer-lo servir. Vale? La 470, 480 són models de gràfica. Sí, targeta gràfica. Són les últimes d'NVIDIA. Dani, moltes gràcies. Crec que ha sigut d'ajuda a tota una generació. Segur, perquè no tinc ni idea. Oi? Que vas completament a cegues quan entres a una web a buscar-te el teu nou PC?
Correcte. Jo tinc aquesta sensació que vaig molt a cegues i que penso, no sé si he comprat per el que necessito. Molta marca, molt número i no sé, exacte. i no sé què mirar. Vinga, té 1.000 euros. Ja està. Això, oferta. que moltes gràcies i moltes gràcies a tots per les vostres seccions aquí que vam al programa. Molt bé. Han sigut molt interessants, hem posat a prova el ChatGPT i bueno, ens has informat sobre quin ordinador és el millor per la tasca que hem de dur a terme. I a vosaltres que ens escolteu, moltes gràcies per ser-hi un altre cop i ens veiem a la càpsula del març. Vinga, adeu.